tal? Benvinguts una setmana més al programa A Debat, un programa que, com sabem, està molt pegat a l'actualitat i, sens dubte, aquesta setmana l'actualitat passa inevitablement per la vida política a l'Ajuntament de Gandia i al Sí del Partit Popular de la nostra ciutat. Com saben, la setmana passada, en el darrer plenari, Arturo Torró dimitia, deixava el seu càrrec com a regidor del Partit Popular i dies després, ahir mateix, també deixava la presidència del Partit Popular forçat, en este cas, per la presidenta del PP valencià, Isabel Bonich, qui a través dels mitjans de comunicació ja li va deixar clar que no podia seguir al front d'este partit. Per darrere deixem quatre anys d'una vida política molt, molt crispada. Pot ser de les legislatures més dures que es recorden en els darrers temps a Gandia. Per això avui, en el debat, hem volgut convidar a exregidors de l'Ajuntament de Gandia, ells que han viscut de prop la vida municipal. Potser ens poden dir com han vist l'evolució de la política municipal a Gandia, i també els preguntarem si s'atreveixen a fer algun pronòstic sobre el que pot passar en els pròxims anys. Ens acompanya avui Fernando Mut, és exregidor de Plataforma de Gandia. Què tal? Benvingut, gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies. També ens acompanya Ignacio Malonda, exregidor del Partit Popular a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Bona nit i gràcies per la invitació. Gràcies per estar amb nosaltres. Antonio Arjona, exregidor del Partit Socialista a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut, Antonio. Gràcies per convidar-me. També està amb nosaltres Emili Selfa, exregidor de Compromís a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut, Emili. Bona, bona nit i, i bé, una volta més, ens trobem així, <laughs> vells companys i, i amics i si coneguts de la política local. I també ens acompanya Joan Francesc Peris, exregidor dels Verds a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut, Joan. Gràcies, moltes gràcies. Ens agraeix molt que hagin atès la invitació d'esta casa per parlar sobre el que deixem enrere i sobre el que pot vindre a partir d'ara. S'han succeït moltes coses i, com deia jo, hem començat. Han sigut quatre anys molt crispats. Senyor Mutu. Sí. Vostè està un poc a cavall en la darrera legislatura perquè va començar, bueno, va deixar, eh, Plataforma va deixar de tenir representació en la darrera legislatura. contem com ha vist aquesta evolució. Bueno, jo he vist que no ha sigut una legislatura que podríem dir gloriosa, més bé al contrari jo crec que ha sigut un tema en general de tensió, com bé has dit tu, d'una certa mesura, un cert revanxisme, i bueno, jo veig que molta tristea, molta pena, eh, el que tant de temps darrere de buscar un canvi polític en aquesta ciutat, trobar-nos en que el canvi no ha sigut una cosa positiva jo crec que pràcticament per a ningú. Al contrari, ha sigut un canvi en negatiu, un canvi que, que ha trencat una sèrie de qüestions que eren els valors, els principis, d'alguna forma que, bueno, pese a les discrepàncies i a la diversitat d'ideologies de, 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 de cada un de nosaltres, es mantenia, com si diguérem, una línia que no es traspassava i que funcionava, la ciutat era un poc el primer, han trobat aquesta crispació que en res ha acompanyat i en res ha sigut bona per a la ciutat. Senyor Malonda, el seu partit especialment ha estat eh, notícia en els darrers dies. Bé, sí, però al marge d'això, jo un poquet unint en el que Fernando diu, jo he de reconèixer perquè soc el que més pronta vas començar a l'Ajuntament, però soc el més vell, tot... també d'edat, per tant, també d'edat. Però bé, no passa res que n'hi hagi discrepàncies, no passa res que n'hi hagi molt de debat, precisament estem en un programa que així no mos ho diu. A mi no em preocupa eh, políticament estar disconforme d'una o altra persona, no em preocupa perquè jo espero que el que està afront a mi o al meu costat tinga més, igual o més interessos que jo en que la ciutat vaig avant. Crec que s'han creat unes qüestions molt personals que han portat. No és tan llegir-la tot perquè venim el senyor Fernando Mutz s'ha oblidat. L'anterior i esta ha sigut fatal. Nosaltres, més discrepància que teníem entonces, estic parlant del 79 al 83, no podíem més, haver més discrepàncies, inclús en personatges, com els companys, en pas descanse, Paco Candela, Escriba, eh, Paco Candela i Sibria Molina de Lloret més discrepància no se'n podia tindre. N'hi havia dues persones dels de comunistes que podíem tindre, no, teníem discrepàncies, però d'ací si a Roma no va haver mai ninguna discrepància personal. Va haver un respecte extraordinari. I cada un de les seues idees vam aportar molt. Allò que era de més, i perdoneu que després vos deixe més, però allò que en el seu dia es va parlar de que la llei de règim local era ruïna, entonces era fantàstica, tot el que siga millorar, millor, uh -huh. i valga la redundància. Però, ojo, allí n'hi havia proporcionalitat que així no existeix. Allí no érem el que ha guanyat i el que ha perdut un o més i l'altre menys. Allí estaven representats tots els grups en la proporcionalitat que els vots li van donar. Quasi tot podia ser mal en temps de Franco, però algunes coses estaven bé. Senyora Arjona. Bueno, jo fa més de 20 anys que vaig ser de l'Ajuntament, és veritat que jo jo tinc un record molt positiu de la meu del pas que vaig tindre per la Generalitat de Gandia. va ser una època en la que hi havia una certa harmonia entre els diversos grups, no va haver grans tensions. Jo vaig tindre la sort de que en la meva comissió d'educació i cultura que jo presidia va estar Marita Gil de Tejada i José Vicente Sa de Juan, que eren dos persones que sempre van recolzar les meves iniciatives i de vegades és veritat que discrepàvem i quan muntàvem la fira ells no volien que portara determinades persones perquè consideraven que no respectaven certs valors que ells consideraven molt valuosos. Però finalment jo cedia un poc, ells cedien i arribàvem a un acord i normalment no hi havia mai problemes. El tema més important possiblement d'aquella legislatura va ser la creació de l'escola universitària i vaig tindre un recolzament absolutament fort de tots els grups polítics i per això jo guardo un record entranyable i tinc una bona amistat amb tota la gent d'aquella. Sí que és veritat que aquesta bona harmonia jo crec que s'ha mantès durant molt de temps, però que en l'última legislatura, en la penúltima, sobretot en l'última es va trencar, en la penúltima també. I realment, d'aquesta última legislatura jo crec que ha sigut la més dramàtica de la, de la ciutat de Gandia, perquè realment les majories no són bones, s'ha demostrat, i a més una majoria d'un Partit Popular que ha convertit, bueno, jo crec que ha, que ha fet una gestió Eh, que ha sigut dramàtica per a la ciutat de Gandia. Eh, no hi havia voluntat de fiscalitzar l'acció de govern, perquè jo recordo que sempre a l'oposició es donaven dos regidors en dedicació exclusiva perquè poguessin fiscalitzar l'acció de govern, un secretari de grup, eh, esta, es va laminar totalment d'aixa democràcia, va deixar una persona a temps parcial i va llevar el secretari de grup. Jo crec que no va haver mai voluntat de que l'oposició exercira el seu paper i això va crispar moltíssim les coses. I per l'altre costat, jo penso que s'ha fet una gestió nefasta i jo diria que és la primera vegada que la ciutat pega un pas en darrere en tota l'època de la democràcia. Senyor Serpa. Bé, jo el que veig és que... Eh, bueno, podem parlar de l'experiència viscuda, no? Nosaltres, al, fi i al cap i a la parlem d'això, del que hem viscut. I, i com deia Toni Arjona, ja fa molts anys que hem deixat l'Ajuntament i, per tant, pues, la nostra visió millor està molt allunyada de lo que és la realitat d'avui, però fins i tot com a espectadors des de fora sí que podem manifestar la nostra. Eh, L'Ajuntament es va caracteritzar durant, eh, per almenys l'etapa democràtica de l'any 79 en avant, es va caracteritzar per la, perquè no hi havia majories absolutes i perquè manara qui manara hi havia eh, un diàleg. D'una manera o altra n'hi havia un diàleg. Eh, els governs podien ser del tipus que foren, eh, però sempre hi havia un diàleg. I van haver governs de diversos tipus. Eh? Encara que l'alcaldia fora primer de la UCD i després del Partit Socialista, van haver governs eh, diversos. I ja va, dins de la casa, ja va un parlamentarisme, per dir-ho d'alguna manera. L'esforç, jo ho recordo com a president de comissió, eh, l'esforç que tenia que fer en el parlamentarisme, és a dir, intentant convèncer i acostar a les postures de govern eh, que s'havien d'executar, era molt gran per part de tant de regidors, dels d'alcalde, dels tècnics, etc. Eh, hi havia una tasca molt important que això es feia. Tot això s'ha destruït. Tot això avui no existeix. I per què? Doncs pues, eh, això és així. Això és així. Eh, fruit d'eixer eh, d'aquest parlamentarisme, en definitiva, és intentar convèncer l'altre, acostar postures, eh, això és donar i tindre, no? Fruit de tota aquesta postura es produïa una relació que si no acabava en amistat, perquè pots dir-ho, pots dir d'amistat, com dia molt bé Salvador Moragues, eh, em faig una cervesa en qui vull i m'ajunte en qui siga, m'ajunte en qui siga però la cervesa me la faig en qui vull. Eh, ho recorde perquè fruit d'eixa relació en les comissions, pues, escolta, m'anàvem a dinar, Eh, fem una paella l'any eh, no quan acabàvem no m'ho plen... imagino jo això així, ara una paella de tota la corporació plenari, eh, es jugava a cartes és es que jugaven a cartes, jugaven a cartes i és es que no pues, miràvem i bevíem eh, la qüestió és que tot això eh, eixir-se'n del plenari i anar-me'n tots, me'n recorda eh, Miquel Bleda en Armón, José Vicente Sáenz de Juano, Cipri, no, no, en Armón, Bernat, Emilio no, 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 no. no. López És ben cert que mantenim, tot aquell grup, mantenim encara una relació personal molt bona. Clar, perquè tot això feia, i tot això fruit d'un rose constant i d'aixa visió, com he dit, no sé si la paraula és exacta, a nivell municipal, però era aquesta espècie de parlamentarisme que acostava les postures. I tot això, les dues darreres legislatures, primer la legislatura final d'Orengo i la legislatura eh, de, de Torró, eh, tot això s'ha dinamitat. Per què? Bueno, això podríem ara parlar-ne. Si això ho adobem, si això ho adobem en la crisi econòmica més forta que hem conegut, això ha donat peu, ha tingut unes conseqüències terribles perquè la qüestió dels diners és determinant en tota aquesta qüestió. Eh, legislatures que han deixat eh, l'Ajuntament completament arruïnat i per tant en aquests moments pues, estem en una situació d'afonats d'afonats, la ciutat està en ruïna no podrà pagar el que deu perquè eh, es faran els arreglos que siguin, igual com el deute de la Generalitat és impagable, el deute de Gandia és impagable i per tant pues, estem en una situació dramàtica digam... Bueno, digam. Joan s'ha <coughs> eh, dit sí. eh, que pot ser les majories absolutes, la majoria absoluta de la legislatura passada pot influir en aquesta sí. situació en què ningú s'entén amb ningú. La falta de diàleg és una altra sí. de les coses en què tots han coincidit fins ara. Vostè què afegiria i quina lectura fa de tot el que s'ha dit fins bueno, ara? primer, efectivament, que les majories absolutes no són aconsellables. Que el, sistema, que el sistema que tenim electoral tindrà que canviar-lo perquè no passen aquestes coses, i, com, i, I el que diu Ignasi té raó, és a dir, el sistema de que tot el món estigui representat almenys com en una persona a la Junta de Govern, que passava abans, en l'anterior llei de règim local, que es reforma l'any 85 per dos culpables del bipartidisme, que són els que fan aquesta reforma, això ajudava a cohesionar, perquè l'oposició s'assabenta de tot perquè està, i no governa, però pot dir i se sent partícep i porta això, que la gent pues, se sent la diu i s'acosten i s'acosten postures. Es milloren els projectes del govern, es milloren els projectes del govern perquè pues, pues, quatre us veuen més que dos. Vull dir, i aquests canvis han, han, diguem, degradat un poquet la vida política, o sigui, han rebaixat el nivell polític, el nivell... De... no vull tallar-te, no vull, -te, vull ajudar-te. Els dos del Partit Comunista tenien una delegació i a l'altre la tenència d'alcaldia de, de Hacienda. Okay. Cuidao, que no era qualsevol cosa. L'home el, el, el més important era Salvador Moragues Bertó, que no havia guanyat i que l'alcalde era Juan Román Català. Cuidao. Sí, sí. Que Enrique Pérez Vidal estava, tenia una tenència no, d'alcaldia. I van fer un pla general. I, continua, espera, espera. continua. Van fer un primer pla general. Sí, senyor. Vull dir, aleshores, vull dir, eh però després també és veritat que depèn del tarannà de les persones també. És a dir perquè una majoria absoluta es pot gestionar més amablement. És a dir, i, I, i si eres un poc més diguem, intel·ligent en política, pues doncs si tens el partit guanyat pot ser molt amable. Si al final tens el partit sempre guanyat, qui té majoria absoluta. I pot ser amable potser era amable, perquè té el partit guanyat. No, sí, sí. Dir, és a dir, eh, mm -hmm. i això és el que a vegades es sorprenia durant aquests anys passats, efectivament, dir, bueno, però si és que se podria ser molt més tolerant, molt més flexible, molt més, molt més donar participació, sobretot per un tema, per la crisi. O sigui, en un moment de crisi, on hi ha que pejugar tots, econòmicament la ciutat, per intentar que fos menys la crisi sobre la ciutat, que és veritat que l'Ajuntament no és el responsable no, de la no crisi. La ciutat, però si en aquest moment estem renyits, claro, ens hem anat. La ciutat, la, regidors... la ciutat està molt trista. Els regidors actuals, ara els escolten a vostès i diuen, clar, en aquells moments eren no. Diferent. No, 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 no. era diferents, eh? era una democràcia incipient. Jo els voldria veure des d'ara, entonces, Era una democracia incipiente, si en, entonces en tenían ilusiones... Claro, pero ahí es a lo mío, os digo, no, bueno, volvemos no, a vosotros no, pues, en una crisis como la actual, no, Fernando. Yo, no, yo, es que yo, vamos, primero yo... Lugar... no, no m'agrada massa estar parlant tant del passat, m'agradaria claro. parlar més del present. D'alguna manera, així estem un poquet los saurios <laughs> d'una gent que a més està vivint i, bueno, i que ha sigut una etapa preciosa i maravillosa en molts aspectes i pots recordar-la. Però així una realitat que ha passat, que jo crec que des de la transició fins així, és que els partits polítics han arruïnat el que seria el projecte i han impedit una democràcia real. És a dir, això és un tema que ja que tindreu perfectament clar. Jo, clar, m'assombrava i no donava mm, crèdit eh, a veure Eh, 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 al principio, pues sí que nos sentaba entonces en una tabla. Yo en aquel momento era, era técnico y yo vea cómo discutía un elatre eh, eh, de diferentes grupos políticos y el resultado ninguno sabía. Me eh? hacen porres, técnico me porres a ver si yo o no hice, porque claro podían haber dos de, de, del PP que, que se unían en un socialista, no sé qué y sí unas cosas increíbles que después a lo mejor había que rectificarles, pero todo era molt claret i molt netet. És quan ve la partitocràcia i, i quan comença a canviar les coses, quan comences a dir, bueno, es basa un congrés dels diputats per posar un exemple, però aplicaríem a la ciutat i veus un senyor que diu, sí, i l'altre diu, no, i tot el grup vota que sí, i tot el grup vota que no. no? I, clar, eh, això és absolutament impresentable, perquè, a més, com algú vota algo en contra de lo que seria les directius que està marcant el partit, li, li, posen una multa. Mm? Què és el que està passant així? Jo crec que aquest procés, podem d'alguna manera, aquesta professionalització de lo que serien les estructures polítiques, són les que ens han portat a unes situacions que no són les més, més desitjables. I jo espero que ara, a partir d'ara, i m'agradaria parlar de partir d'ara, de, de lo que ens ve, eh, les coses comencen realment a canviar, que n'hi hagi un canvi de paradigma polític, eh, en el qual, jo no dic que sigui alguna idíl·lic, però, home, com a mínim, que n'hi hagi democràcia, eh? i jo el que demanaria, i el o sigui que demanés, no democràcia... jo crec que no n'hi ha, la democràcia, bueno, la democràcia al nivell europeu, és a dir, sí que n'hi ha, el procés de, de, ha sigut positiu en molts aspectes, en moltíssims aspectes, però jo crec que ens falta una altra de democràcia, per dir-ho d'alguna Antoni. Eh, jo penso que el tarannat, el caràcter del, del senyor Torró, el, la seva forma d'actuar, eh, realment sí que ha sigut un element de discòrdia i d'enfrontament i de crispació, o sigui... Sea, eh, una majoria absoluta en una persona en aquest caràcter ha fet les coses molt difícils, perquè sempre havia hagut, és que on mires, no? en la IPG pues, hi havia representació de tots els grups, i bueno, entra la majoria absoluta i sol estar representat el Partit Popular, la informació, hi ha que recurrir als tribunals per pa, pa poder rebre la informació d'aquests temes que eren importants per a la ciutat, se'ls negava la informació, se'ls negava a la gent que tinguera suficient temps per fiscalitzar l'acció de govern, com ha dit abans, i crec que es crea un clima de tensió i un clima, a més, de que la situació econòmica és més dolenta, però també entra un grup municipal en el que, donada la situació econòmica que és tan dolenta i és tan greu i tenim un deute fort ja quan entra el Partit Popular, es fa una política de despilfarro i de gasto sense mesura i, a més, en moltes coses que eren necessàries. Trasladem una, una escultura de, de Toni Miró, que era premi d'Europa en escultura, i la posem en un racó per posar allí unes lletres de plàstic i els 100 voreres que estaven noves i refrem places que no feia falta fer-les i n'hi ha una acció de govern que realment es paguen uns preus desmesurats per uns edificis que no tenen ni valor. Llavors és normal que n'hi hagi una crispació i que n'hi hagi sí. una situació de tensió que està veient, que està perjudicant-se al ciutadà de Gandia i jo penso que si no n'hi ha diàleg, perquè realment la democràcia i, i el, i el, i el, i el partidisme pues, eh, exigeix conversació, taula i, i, voluntat de pactar i d'arribar a acords, però quan tu veus que no pots arribar a cap d'acord, pues, realment és força que es crea una situació de moltíssima crispació, que és la que hem viscut. Per tant, els tribunals, una sèrie de temes que es tenien que haver resolt a través de la política, i no tenen per què els jutges que no han sigut triats per la ciutadania a prendre decisions eh, sobre el que els ciutadans tenen que rebre o no. I s'ha fet a nivell d'estadi a nivell de Gandia. Això ha sigut aixina No? Ignacio. Mm, no. Si parlem de lo ruïm, jo volia parlar de lo bo. Si parlem de lo ruïn, jo estic esperant de companyeres teues alcaldesses papers, si vosaltres estàveu allí, que mai se m'ha donat ni una còpia, i este senyor és testic d'excepció, i ha tingut que votar, votar, mostra-vos per a replegar a punts. Jo no volia entrar ahir, però si voleu entrem. El, baxer, el el barco que mos porta per a Roma i torna, encara no n'hi ha, ja no l'hem trobat, no han trobat res. No parlem d'això, parlem de lo bo, parlem de lo positiu d'aquella etapa, perquè mos han cridat per això. Esta etapa és ruïna, esta etapa és ruïna, perquè uns i altres han fet lo que no tenien que haver fet. Ahir és on anàvem tots. I això és el problema. El problema és que no hem respectat el contrari. Però no en esta legislatura, portem vàries no parleu de sueldos, perquè mentre uns, entonces, 60.000 pessetes d'entonces, que eren igual que ara uns diners, 3.000, perquè quan parlem de 3.000 euros ara no són diners, i quan parlàvem antes de 60.000 pessetes eren diners. Eren molts diners. Sí, sí. però 9.000 pessetes, el contrari, i no tindre assessors, fins a la segona etapa, una, la teua, assessors tampoc secretari de grup. O sea que no ens deixem el que han passat perquè ho han passat jo, com me n'anava més, més, més lluny, me n'anava quan temps de Salfa i anteriors, pues, allò sí que era una realitat, la lucha que havia per a m'emprendre de l'Ajuntament en, en un camí extraordinari, però evident, els però evident, els dos primers exercicis, el primer d'UCD i el segon del de, de senyor Moragues, vés a anar a la... la a l'hemeroteca. i veuràs el dèficit que existia en consonància també al pressupost que existia entonces. I veuràs com s'ha desmagrat. Jo he vist les factures de companyes teues de dos Però... i tres anys que qui va inventar lo de les factures quan venien retrasades? Ignacio. Eh? Però i no, factures, dos. I tenim que Les factures de la Les factures no, no, eh, és, que... Dir és que no podem entrar ahir. El talent ha canviat tremendament. I jo te dic en sèrio, des del 99 pa'cací sí, ha hagut poc, poc d'interès perquè això fora el que estàvem parlant de 20 anys abans. N'hi ha un ànimo. Però, però Ignasi, eh, m'agarra la paraula. Eh, Tenim que parlar de Torró perquè és inevitable que parlem de... No, no parleu, claro. que És inevitable que parlem de Torró. Eh, L'última etapa, jo l'he tractat personalment. Jo he de confessar que jo no m'esperava de ninguna de les maneres, jo no m'esperava no m'esperava este resultat. O sea, no m'esperava ni en les formes ni en el fons. Eh, un altre pot dir, doncs pues eres un ànima càndida i, i, què podies esperar del PP? Podria uno contestar-me? No, jo no vull, no vull canar per ell. Ningú, jo ara... ningú esperàvem això. Val, jo, jo sí, vull canar jo sí, jo sí. en el que conec. Sí. Eh, hem estat en corporacions anteriors, jo he estat eh, junta a Torró en l'Ajuntament, en que poc de temps, no poc. i poc de temps, però l'he tractat, jo sincerament no m'esperava, no m'esperava la manera de resoldre la legislatura. Jo trobo que eh, la legislatura de Torros és una legislatura totalment equivocada, de plantejament totalment equivocat, per les maneres de portar-se, per el que es diu, eh, la, la gestió la portava i les directrius eixien directament de l'alcaldia, i per tant els de més regidors simplement eren si buana respecte a lo que l'alcaldia determinava, i per tant el cost de ser personal també s'assumeix en la seva persona i és una, és una legislatura equivocada perquè donada la situació de crisi, de crisi social, econòmica, a, a, a nivell d'ambient, però també de crisi produïda per un ajuntament que ja està tocada de mort de legislatures anteriors, l'acció respecte a això no era la que s'ha fet. La fera el PP o la fera qui fora, no podia ser una legislatura en què tu entrares, has començat a comprar la Citroën, has començat a comprar l'hotel Candia Palas, has començat... Això no pot... És que no entra en el cap de ningú. Però, Quan una però junta... veig és on estava la policia, en un trastero. Eh, escolta, eh, això és a banda. Això és... De 20 però anys. això és a banda. Mira, haurem pogut fer allí en el polígon de Sant Anna, que estan tots els solars allí perduts allà al costat, al costat mateix, en un solar municipal, en la quarta part de pressupost, haurem fet el mateix, sense cap de problema sense cap problema. Però la qüestió és que és equivocada perquè, donada la situació econòmica, una cosa tan simple com és no fer res en tota la, en tota la legislatura, haver-se dedicat a sanejar l'Ajuntament, a pagar el deute i a explicar a ciutadans que la ruïna venia de la legislatura anterior, que era legítim, però el que entrava dir això Pues, només dedicant-se a això, segurament s'haverà revalidat aquesta majoria absoluta que tenien. Per tant, jo crec que el plantejament és totalment equilibrat. No eh, ja, jo, mal, jo vull una xicoteta intervenció. La, xicoteta intervenció. la, la paraula a Joan, Res que encara no, no. ha parlat. Però s'ha perdut. S'ha perdut. Antonio. Eh, bueno, jo no seré tan hipòcrita de no reconèixer que l'Ajuntament estava massa endeutat. Jo crec que... Eh, possiblement en la millor voluntat, perquè hi va haver un plan Zapatero, que si tu posaves un 30, ells posaven un 70 i es podien fer obres, i en la voluntat de fer coses, eh, estava massa endeutat. Però el que no té ningú sentit, i jo li dono to tota la raó a Emili, és que en una situació de deute ja excessiu es duplica, no, quasi es triplica en quatre anys. Aquell deute arrastrava de 28, 28 anys de gestió de, de governs plurals, però és que més que s'ha duplicat en quatre anys. I és veritat que aquestes coses que anomenava, comprar la cintroa, comprar el, el palas, comprar uns edificis que a més eren uns preus absolutament desorbitats perquè no eren preus de mercat, eh, <t 'ho> no tenia ningú sentit, i desfer places i refer-les quan... Eh, jo trobo que coses que queden per la ciutat en queden ben poques i les que s'han fet es podien haver fet per molt menys. Tenia que haver-se, inclús, és que no es va pagar el deute. És que en els pressupostos, que són il·legals, no es posava la partida per pagar el deute perquè dia si els socialistes i els seus socis de govern havien endeutat que paguen ells. No, tu tens l'obligació de pagar el deute i en, la, i en els pressupostos dels últims tres anys no es va posar partida. I ara s'han hagut de sentar en els bancs i negociar i s'ha aconsegut una baixa de 10 milions d'euros. O sigui que s'ha hagut de negociar perquè no fos tan desmesurat el deute. I, i aquestes coses no es poden negar sí. perquè són evidents, són així. Per el camí 56 milions del, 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 de l'Auia. Sí, sí, jo... On estan? Jo el diré on estan. Ah, sí. Sí. No, estan vale. en obres de la ciutat. Sí. Obres no, de la ciutat? No han, sí. Estan en obres de la ciutat i s'ha sí. fet un manteniment de la xarxa de l'Auia. Joan. Saps que no? Joan. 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 <laughs> a veure, a, veure. Eh, a Jo crec que el PP ha perdut una gran oportunitat. Mai hi havia hagut majoria absoluta a Gandia. Mai. Ni en els grans temps de les majories absolutes. Ni en els grans temps, és a dir, les majories absolutes del Partit Socialista. No, així, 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 eren, així eren governs plurals. I aquests governs plurals van, jo penso que són els que han fet la ciutat. Estic sí. mésut. I resulta que Zapatero i la gestió de l'anterior govern l'alcalde Orengo i de Fernando, que estava pacte en ell, li donen la majoria absoluta al Partit Popular i el Partit Popular la despilfarra. Eh, és un error que va pagar el Partit Popular durant molts anys, és a dir, durant molts anys. Eh, eh, ara no sabrà pogut fer-lo de l'aigua, per exemple, i lo de l'aigua va entrar per unanimitat, el tractament de l'aigua, i era, resultar augmentar, augmentar el rebut per a pagar-ho, el fet és ja acabava. Ara se tenia que haver, que, que baixat el rebut sí, de l'aigua, sí, sí. jo ho repetís prou, en efecte, he prou voltes, perquè ja ho hem pagat, el tractament, però va resultar... Però és que ja ha un altre tarant tam també de l'oposició, també del Partit Popular d'abans, és que també ho hem de dir. Eh? Que, va, si, si tu informaves, se discutia i les coses s'emportaven i això és el que ha dit Emili, ha dit Ignasi hem dit. És a dir, per què no hem de recuperar I se, és que és necessari que ho recuperem, o recuperem que... Que ho recuperem i s'esperit i ens donem compte de que la ciutat l'hem de treure entre tots I... claro, entre les classes claro. socials, els polítics els empresaris claro. i per exemple el Consell Econòmic Social hi ha ja que fer-lo bollir però bollir no de reunir-lo una vegada i ja està, no, no posar a treballar. La façana de la platja, claro. la façana de la platja no n'hi ha vot en contra. Claro. El PP s'abstén claro. Pero perquè és que... observa una bona obra... Claro. que li faltaven detalls i que nosaltres és... vam aportar i que no mos... Però, però mos vam abstindre. Sí, però en canvi, en l'època en la que érem regidors nosaltres, els grans projectes que van portar endavant des de cultura, des d'educació, van ser recolzats per Partit no, Popular. Mi... Perquè José Vicente en dia, Antonio, Allí està el Partit Popular per recolzar-te. I això és el que s'ha perdut. Això s'ha perdut. No, no, sé si acabat. no, volia dir que o som conscients tots, tots, és que estem avui a la barrera i els que estan dins. I la gent, que aquesta ciutat, ciutat, que torni a ser aquesta ciutat que estira, a més de la comarca, no, per exemple, la, que Gandia no estiga en la mancomunitat. O sigui, que la capital de la comarca no estiga en l'entitat comarcal, és que això, això també ha passat, és que això no pot ser. Hi ha deutes, doncs parlem, negociem, eh, però com gandia a Senís de la Safor? És que és una locura, és que, això, és que ha sigut una locura. Això és és a dir, que... I ho recuperem tots, tots, però tots, no ara l'esquerra com... Ara, vaig a castigar-te més al PP, que no s'obliden que el PP ara ja no té, direm, la direcció que té, però que el PP té 12 regidors, que vol dir molta gent sociològicament, que necessita tant la política positiva de la ciutat com el que guanya, eh? Vull dir, no ens equivoquem, és a dir... No, és que ha guanyat. Efectivament, es que ha guanyat, vull dir, però... Mm. que el que guanya, vull dir... Sí, és el que guanya. Però... Però... És a dir, ens fem falta tots Perunia. per a que Gandia torni a ser el que, el que ha sigut però el ha... cap de la comarca. Eh, ara no, no, no. sí. no seguiria el fil de lo que està comentant. Joan. Joan, és el eh, francès, sí, en una, en una línia molt clara, és a dir, ara què? És a dir, claro. estem, estem, vale, el passat ha sigut el passat, s'ha plegat amb s'ha plegat, tenim una certa nostàlgia d'altres temps que, on el món era molt més bonic i molt més interessat, però estem en la, en la realitat. A mi m'agradaria que este debat es convertirà en tertúlia, com era un poquet al principi, en compte de eh, començar els escarceos de que tu sí, jo no, el otro que sí, i jo hi fa més, tu hi fa menys. No, no m'interessa me en absolut en aquest moment aquest eh, tipus de discursos que son jo crec que són nocius. És a dir, és una, una constant de la història d'Espanya, l'adversari, i eh, que estigmatitzar-lo, i que acabar en ell, és es que no sé quantos, es que t'has enganyat. No, parlem ara de futur, parlem d'ara de lo que tenim, de lo que tenim per davant, que és algo molt serio, mm? i és com governar sense, sense diners. És dir, és que és, és, un tema, el tema clau com de l'Ocrans. Conforme veu dit, eh? fa un moment com que ho heu dit, sí? no, fem, no fem estragos. Cuidao, cuidao, sí, a però a jo supose... I jo, pujant jo, jo no, dels no, impostos. Cuidao, cuidao. I pujant dels impostos. Sí, els impostos, però jo diria que els impostos pugen per la necessitat de manteniment de la ciutat però estic parlant, estic parlant de, de, govern. I, estic de més, de coses, sí, i de més Sí, però fonamentalment no, per això. eh? No, però jo no, estic no, parlant no, de governabilitat. Eh? Entonces, jo vaig fer un articulet en, en el Levante en el que deia que me pensava que en esta legislatura havien 25 regidors sentats en la tauleta Eh, no, no, no jugant a les cartes però, dir, que se, però di aquí hi ha una oportunitat més gran i més bonica de recer de reestructurar la ciutat, eh? de reestructurar, de reestructurar la governança, de veure realment una participació ciutadana com s'arbitra, però en sèrio. Eh? No, no, no és quatre senyors que estan en un determinat barri que són els que no. A veure, eh, com, com, per exemple, la reforma de l'administració, eh? com, com administrem millor, com ens estructurem. I tot això és un repte absolutament meravellós que té davant un govern, en este, el govern en aquest moment. I jo diria que lo bonico, ja lo que seria lo preciós, seria que ara col·laborarem tots en aquest tema. Estem en una situació d'emergència, de ruïna, i és tu, no? Ni més o menys. Estem en una situació de ruïna o d'emergència, de com li vulguis dir, i per què no tots al mateix lloc? Eh? I per què no tots a veure pensar com hi som d'ací i quins serveis donem al ciutadà? Bé, bueno, jo què sé, jo m'agradaria centrar un poquet el, el tema per sí, sí. eh? A mi em dóna la impressió de que realment ja s'ha vist un canvi de la nova, de la nova corporació. Jo, jo crec que, l'exemple que hem posat abans, ara l'oposició té regidors que tenen temps i dedicació, tenen un secretari de grup, ha, jo crec que n'hi ha una voluntat de refer una harmonia que s'havia perdut i a mi em dona la impressió de que no, són conscients... Eres massa bo. Sí, a mi em es que, dona aquesta no impressió perquè no no si no s'haguera fet, pronte, si no n'hi haguera aquesta no. bona voluntat, no estaríem fent-se aquests gestos eh, que, es eh, que es fan. Jo, jo li vull preguntar al senyor Mut per Ciudadanos, perquè vostè estava involucrat o darrere de Ciudadanos sí. o al principi no, vostè som, anava a donar la cara eh? què va passar amb este partit és a dir, eh, en tot moment se li està preguntant, va donar vostè el, el recolzament ara al Partit Popular ara que se n'ha anat el senyor Torró no, què no, va passar? No, Eixa no, moció de censura que sempre sobrevola no, no, això és un tema interessant per determinats partits i concretament per una part eh, per un sector del Partit Popular jo diria que bueno, és un sector que consta ben, que jo no he dit el Partit Popular no, eh, de que, no. estic parlant d'un si sector Si algú individualment vol interpretar lo que tu, o sea, intervindre en el que tu estàs dient o interpretes és una cosa, Fernando. Però del Partit Popular al senyor Fernando Mutoltra, ningú, no, ningú li ha demanat res. Per favor, no, no, jo, jo, no he dit absolutament per, per Per tant, això, eh? no, no, És, no és viable. Jo, jo... Per què? Perquè tenim no. que dir lo que uno sap. Però... No el que uno pensa. No, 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 però ja evidentment, jo, jo el que sé és lo que sé, jo com a militant tinc un, recer, mm. un, un cert nivell de contactes en la gent, en la gent del, partit de, del meu partit i jo sé el que és más o menos, más o menos. més o menys, més o menys. a les 10 i Ni... quart del matí en, el, sí. en Germania és davant d'on teniu l'oficina vosaltres, sí. Us quants, Pero Allí, no de, wii, estás de, wii, de Wii, de Wii, de wii, sí. Se me va a decir, no, de Wii, día wii. wii, no, sí, sino no. De, fa de la véspera de. de la investidura. Muy bien. No había, no había forma de lo que se hizo a continuación, o sea, qué hemos dicho de, si ¿qué yo... de es decir, que no enten, que es que a mí me han preguntado Marina sí, sí, me ha preguntado, sí, de de, eh, de... no, no estoy ni remontándome a un atrepo puesto ni, yo estoy hablando de lo que sí, la, pregunta, la posibilidad pregunta, de una moción si de, pregunta, música de, si de la, censura y yo le digo, eh, uno lo sí, pone a la manera, eh, perrer del mont, yo le digo que no, ¿eh? qué? que no cap una posibilidad, bueno yo creo que en este momento incluso menos, ¿eh? cuando el partido pren una decisió. Jo parlo com a militant, no com a dirigent. Eh? Quan el partit eh, Ciutadans pren una decisió de no apoyar la investidura d'un senyor, senyor com Arturo Torró. Tenim que parlar en personalismes perquè bueno, ha sigut era, molt, era, era. Personal, molt personalista la legislatura. Eh? Mm. Ho prenen tota la consciència del món sabent eh, quina havia sigut la política que havia fet este senyor i les ombres, les ombres que d'alguna forma l'envoltaven. Per Però tant, ara que se anat... Decidís que no. Eh? Eh, ara que se n'ha anat, bueno, primer que tot, la forma d'anar-se. En segon lloc, el que és la situació del Partit Popular a nivell de comunitat, a nivell de l'Estat, és absolutament caòtica. És, és molt difícil eh, parlar d'una regeneració perquè el nostre partit és regeneracionista eh, és molt, molt difícil parlar d'una regeneració comptant en l'actual Partit Popular i costa que jo tinc molts amics i tinc molt de carinyo a molta gent que estan allà això és absolutament impossible per tant, m'estranyaria moltíssim a mi que una direcció que una direcció home, no, ja, això, no ja no, jo, no lleva el que diga jo, jo el que tinc a dir-te absolutament, no? jo també jo t'aprecio també o sea, la soledad, estem davant, estem davant la soledad així, del Partido daria... Popular es que no es viable, yo creo que en este momento no es viable, pero unas discrepancias ideológicas que pueden se en el temps pues yo no sé, pero yo creo que a lo largo una legislatura no será posible. Antonio, no, ya para comentar, yo me decir que la soledad del Partido Popular es evidente y se ha visto estos días cuando el senyor Mariano Rajoy volia... bueno, li van encomanar fer govern i, i va veure que no faria falta ni siquiera tocar-li ninguna porta perquè ninguna porta anava a obrir-se. Perquè el Partit Popular està passant un moment d'una crisi, està acosat per una corrupció sistèmica... 100.300.000 fa... persones sí. que no tenen res que voler... Claro, no tenen res que voler i que estan decebudes, m'imagino, no. moltes d'elles. És una desigant... falta de respecte per part vostra no. de no donar-li possibilitat de dialogar el que exigiu, no ho heu fet mai. No anem a parlar parlar ara de, de la no política nacional. Yo, no nacional. Es que Perquè no ens queda temps, entre altres coses. Ni Ciutadans, ni el Partit Socialista, ni ningú, avui en dia pot Bernard, a dir que jo vaig a formar part en el teu projecte perquè el teu projecte està podrit i hasta que no es regenera és molt difícil. Ah, sí, i en Andalusia no esteu podrit. En Andalusia... En Andalusia també. Hasta arriba, hasta arriba. I aneu a cedir-li senaos, i aneu a cedir-li senaos al que està més pringat que no els dos. Anem a la tertúlia. No, no, si estem fent menal. És que no tenim temps, no tenim temps. Joan, per acabar, i Emili per acabar. Però, bueno, no, jo pues, que... no, no ha parat, no ha parat. <laughs> bueno, Jo crec que com convingut fa un poquet pues que cal, claro. que cal sí, que que canviar que, de taranà. Si canvia, jo penso que necessita molt de diàleg, jo crec que no necessita moció de censura, necessita eh, una recomposició d'aquest diàleg important, que evidentment que, haurem, eh, s'haurà de tindre en compte aquestes eh, dotze persones que estan ahir del Partit Popular, que són importantíssimes sí. per per portar-lo endavant, i, a més, els sectors econòmics i socials que estan ahir, que ja que més ara en ells i no, no tenim més remei per a que gandia vaig endavant, uh -huh. i, efectivament, sense crispació, la crispació que portaria ara, a més, també una moció de censura. Sí. Per tant, jo crec que no s'interessa per moltes raons, i a partir d'ahir eh, jo penso que aquesta legislatura de transició hauria de portar a una diferent legislatura posterior ja, diguem, de tornar a aquells temps que sí que s'han parlaven les coses importants de la ciutat. Si parlem, molt bé, si parlem així estem tots d'acord. Pues això... Tots, la pues intervenció, a Ignacio. El problema és que no s'ho su suïs el mateix en tots els puestos, perquè quan estos senyors s'han perdut en tots els puestos, estan governant en tots els puestos. Això no se pot entendre. Tu no pròxia. pots... No, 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 wenn... no, no, no. Aquí hi ha unes lleis que complir. I les lleis són les lleis. Doncs llavors no doneu importància a la majoria absoluta. Sí, clar que sí. No, perquè si el poble li ha donat la majoria absoluta, tu qui eres? No, així el que està discutint és la forma en què s'ha governat la majoria absoluta, no la legitimitat. Els pactes, no pactes sempre han sigut no legítims. Els pactes són perdedores sempre, no. Vos, no. No, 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 Arbona. Allà on ha fet falta, no. No. també Quan, pactar, quan vostè igual va, igual va que, pactar, que, igual va igual pactar en un grup minoritari. Bueno. I vostè tenia més consensuals que el PP. No, en València, en el seu dia, també, quan nosaltres guanyem, en UCD, en UCD, UCD també governeu vosaltres, però eh, havíeu, havíeu guanyat les eleccions... Però els pactes són legítims o no, senyor Malondó? No, si són, no, la democràcia no, diu que no, sí. No, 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 sí, ja. i ser pacte de perdedors no, perquè el poble no sí. ha elegit això. el eh, senyor se'ns i ja per acabar. Que governa en minoria, donant. ell, ell, això sí que és legítim. Sí, estem, no. estem, en un sí, temps, hombre, sí. estem en un temps de canvi. Estem en un temps de canvi i de pactes. N'hi ha diverses convocatòries que han portat un temps de canvi. El canvi no és a Gandia, és a València, és a nivell de l'estat espanyol a nivell de l'Estat està produint-se fenòmens semblants als que s'han viscut en València i en Gandia, uh -huh. i la bona qüestió és que tu diràs el que voldràs, de perdedors o del que siga. És la democràcia, i la democràcia propicia el diàleg. I el que s'ho té que fer mirar és aquell que s'ha quedat a soles. El que s'ho té que fer mirar és un Partit Popular, en Gandia, en València que que i en sí. Madrid, que s'ha quedat a soles sense possibilitat de dialogar o de buscar aliances en ningú. Eix és el problema, el problema. I això és el que s'ha ha de fer mirar, a banda de tots els problemes de la corrupció i de tota la cosa que va col·lateral. En Gandia, i parlant en concret en Gandia, en Gandia és evident que estem en una nova etapa i aquesta nova etapa s'ha de consolidar. Si eh, la situació de Ciutadans propicia un canvi polític, això ja vindrà, això ja vindrà, però la bona qüestió és A que això, això és està propiciant personal. unes noves formes de, de, de fer la política. De és una, de una, de és una unes noves formes de fer la política i jo trobo que és en benefici de la ciutat, perquè gràcies. recupera aquest espirit de conciliació. Estupendo, gràcies, al cinc per, sí, per, sí, per, sí, per acompanyar-nos hem de deixar-ho si així. La ja veiem que la paraula més repetida avui en este programa ha sigut diàleg. Ojalá prenguen bona nota tots els que estan ara al capdavant de l'Ajuntament. Senyor Malonda, moltes gràcies per acompanyar-nos. Adéu.